El projecte Polígonos va sortir dins del marc de les propostes que fa cada any els cineastes de Granollers. Al voltant d'un tema. En aquest cas era una frase que era «Soc mediocre, dormo millor». Llavors la idea era una mica, a partir d'aquesta frase, construir una història. El que planteja Polígonos és, a partir de la definició de la paraula polígonos, plantejar, diguem-ne, diferents punts de vista sobre un mateix aconteixement. La referència a pel·lícules com les pel·lícules que acostumava a fer l'Iñárritu i el Guillermo Arriaga, on hi ha multiplicitat de punts de vista al voltant d'una mateixa història. Llavors, Polígonos parla d'això, d'un guàrdia de seguretat obsessionat amb la paraula mediocre, d'una prostituta que treballa a un polígon i d'una carrera de cotxes il·legal. Llavors, a partir de l'accident que es produeix, reconstruir això, la visió dels diferents personatges al voltant d'aquesta situació. I Polígonos una mica parteix d'aquesta idea i a partir d'aquí vaig començar una mica a aprofundir en el tema i a partir de la idea que la nostra vida està formada, que en realitat la nostra vida és com un puzzle format per la vida de tots els altres. Una mica aquesta era la idea. Llavors, per això està dedicat a tots els que han format part de nostres vides. Una mica aquest era el punt de partida, a partir de la frase i aquesta estructura, diguem-ne, i el plantejament de Polígonos, que juga també amb la paraula, la definició, i l'espai, on es desenvolupa tota la història, un polígon industrial.